és tan difícil ser artista professional dona que dona professional en general, no? La posició de la dona dins el món de l'art té les seves dificultats també perquè hi ha moltes coses que de vegades limiten, no? O fan que hagis de parar o que deixis la teva carrera o coses una miqueta que condicionen. Dins del ram en el que treballo jo, que més així com l'art urbà, també som encara una més minoria de l'art en general. Tampoc no crec que tot arreu tingui que ser algo equitatiu, no crec que en totes les professions tingui que haver-hi un 50% un 50%, però sí que com a mínim s'empuixi i es pugui apreciar també tot l'esforç que fan les dones a vegades per poder arribar a un cert nivell i a una posició equitativa a l'home. Una part molt important del treball que fem és aquesta, també d'anar a altres ciutats i ficar una miqueta a l'ou, diguéssim, de crear murals i de deixar una obra o una peça que jo marxaré, però al final això és el que es queda aquí. I també el que m'agrada és poder viure una miqueta al barri i l'entorn i, per exemple, aquesta localització la trobo que és molt familiar i llavors durant aquestes setmanes es pot viure una miqueta la vida, el que passa aquí, com és la gent, les coses, els negocis, el dia a dia i això és màgia. Vaig escollir aquest mur perquè la seva textura, a part de la localització que m'agradava molt, la seva textura i hi ha una miqueta els elements que tenia originals en el mur em semblaven molt interessants perquè explicaven molta història, no? Es veia que era un mur que tenia molts trossos de vides diferents, no? Partint des d'aquesta pedra, que hi havia pedres des del segle IX o X, ens van dir, també els arrebossats, els trossos així com més de paret antiga, de paret nova. És un collage una miqueta del que és també el barri aquest. Jo el trobo fantàstic, a més ha fet aquest pany de paret, que era un pany de paret tan inútil, i ara no, amb aquests fondos fantàstics, m'agrada molt, més per la part antiga, que anima la cosa i salvem parets. Aquestes parets que eren tan tristes i ara no, i més ho sol·licito, fa bonica. Fa molt maco de color, falta cabal, però ja es veu la intenció. Portes obertes de sol a sol,